al taller de cromats encesa, a la pujada de Sant Martí. Aquest taller en breu deixarà la seva activitat després de més de 70 anys dedicat a la restauració dels metalls. Alguns dels seus treballs més emblemàtics han estat la restauració de la custòdia de la catedral o del mateix àngel. En aquest taller s'hi fan processos electroquímics, com cromat, niquelat, platejat, i també es restauren metalls com el coure o el llautó. Anem a veure-ho? Els processos electroquímics són reaccions redox, en què una espècie química s'oxida i una altra es redueix. Tots dos processos tenen lloc alhora, però per simplificar la reacció global es divideix en una semireacció d'oxidació i en una semireacció de reducció. Alguns d'aquests processos són espontanis, com el que hem preparat aquí. Per saber si una reacció és o no espontània, cal mirar el potencial global de la reacció, i això es fa a partir dels potencials de reducció estàndard que es troba en taules com aquesta. Per exemple, si volem recobrir el coure amb zinc, primer hem de preparar el zincat i ho fem a partir d'una dissolució d'hidròxid de sodi a la qual hi afegirem zinc metàl·lic. En afegir el zinc metàl·lic veiem que es produeix despreniment d'hidrogen. En aquesta reacció el zinc actuarà d'ànode i el coure de càtode. El lloc on som s'anomena cromats encesa. El procés de cromat és el procés de recobriment d'un metall amb crom. És un procés força complicat, com veurem a les explicacions que ens farà ara el restaurador Cristóbal Flores. Com sabeu vosaltres a casa vostra teniu corrent altern. I el que fa, hi ha uns transformadors que el transformen en corrent continu. És a dir, el mateix corrent que sortiria d'una pila. Per tant, hi ha un pol positiu i un pol negatiu. ¿Veis que ya se está poniendo amarilla? Pues se le quitará todo. Todo esto que se me carga una pieza o algo, lo paro, y entonces me pongo una bolsa de plástico o algo y entonces lo saco. ¿Veis que se ve un poco amarillo? Sí. Aún así me ha quitado un poco. Pero cuando está todo en marcha, que lo tengo todo lleno de varias piezas, se quedan completamente amarillas. Entonces luego me las llevo aquí. ¿Veis? Una vez lo tengo así, lo paso por la gasolina y por el serrín y lo meto en la salsa cáustica. Ahora le doy corriente, este sí que lo veréis. Mire, mirad. Ah, sí, como una espuma blanca. No lo veis, ¿no? Algunos sí. Y le quita la grasa. Entonces luego, una vez lo tengo aquí, lo paso por el agua. Después lo paso por agua con ácido sulfúrico, como aquí, pero sin corriente. Después lo tengo 1 hora y media en el níquel. Después lo saco del níquel y lo vuelvo a meter en el agua. Y después lo tengo 1 minuto, 5 minutos, depende, en el cromo. Y entonces salen piezas como estas. El níquel ya le dará el color este. Y luego el cromo se lo acaba de dar más brillante.
Com hem escoltat, la reacció de cromat necessita energia elèctrica, com aquesta que tenim preparada, amb la qual recobrirem una moneda de coure amb estany. En aquest cas, l'ànode és un fil d'estany i el càtode és la peça que volem recobrir. L'electròlit és àcid clorhídric diluït. La cel·la té aquest esquema. Amb una diferència de potencial de 4 volts i mig és suficient com perquè l'estany es comenci a dipositar sobre el coure. Aquest experiment i l'anterior el podeu fer als vostres laboratoris. A la nostra pàgina web hi trobareu una descripció detallada de com fer-ho. Si la moneda de coure recoberta amb zinc l'escalfem, obtindrem llautó. I és que es forma un aliatge entre aquests dos metalls. Si ho fem amb la moneda recoberta amb estany, el que obtindrem serà bronze. Dos aliatges que també es rostaren en aquest taller. I és que, uau, Girona té química!